El procés de recuperació també va passar per tornar a treballar. Vaig entrar en una feina nova, on allà ningú em coneixia, i per tant no sabien que jo soc una persona alegre, optimista. La imatge que van agafant de mi va ser bastant al contrari. Una persona potser d'entrada tranquil·la, silenciosa, que no li afecten les coses. En aquells moments jo hauria volgut rebatre-ho, no? I dir alguna cosa enginyosa, per exemple, perquè els anés canviant la visió aquesta, i eren en aquells moments on no se m'acudia res per dir, em quedava callat i seguia sent Toni l'impassible, Toni el zen. Clar, jo si ara penso, si pogués tornar al passat, d'entrada et diria que jo aniria allà i els diria, a veure, jo impassible res, vull dir, no, és que esteu molt equivocats de com creieu que sóc. Però clar, en aquell moment, només de plantejar-me d'explicar pel que jo estava passant, se'm feia una muntanya molt gran, em feia vergonya i fins i tot em feia por perdre la feina.